Bon vespre, un dia més hem de parlar de precipitacions que avui, en forma de tempestes molt irregulars, han descarregat a diversos punts de les illes. Ha començat a ploure per a Eivissa, posteriorment ha començat també a ploure, ja ha passat migdia, sobretot a Mallorca, i finalment també ha plogut a Menorca. Això sí, quantitats molt mal distribuïdes, hi ha hagut bandes que ha plogut molt avui, i en canvi hi ha hagut bandes on pràcticament no ha plogut i bandes que no ha plogut gens. Per tant, ara farem un repàs abans de res a les imatges i després anirem amb aquestes quantitats de precipitació. Imatges de la jornada, imatges captades en les nostres càmeres. Un dia més ha plogut, avui començava la tardor i ho ha fet d'aquesta manera, amb precipitació abundant, però també amb moltes estones de sol. Realment ha estat un dia estrany en aquest sentit. Estones plovia, estones sortia sol, un dia molt variable, tardor i primavera, solen ser èpoques, això, molt variables. Aquesta tarda a Sant Martí, per exemple, si ho demostra. I en conjunt, un dia de temperatures mínimes bastant fresques. Avui ha estat el primer dia de tot el mes de setembre que han tingut temperatures mínimes per davall de 20 graus. Imatges també molt curioses, aquestes, des de Calabona, amb aquesta mànega marina, aquest fibló, just dins la mà, que aixecava aquesta cortina d'aigua, i sobretot, fixeu-vos també, amb aquesta cortina de precipitació que s'abou a darrere d'aquest petit tornado a dins la mà. Realment unes imatges molt espectaculars, aquestes de Calabona. I unes altres imatges, en aquest cas, no són de Calabona, són de Formentera, fixeu-vos, aquesta altra, remolí, en aquest cas no és damunt la mà, sinó damunt terra. Realment també bastant espectacular. Això no sembla exactament un tornado, sembla més aviat un remolí. No sembla que estigui connectat a la base d'aquest nígol, però de tota manera també és un fenomen a tenir en compte. Aquestes ascendències normalment acaben per formar bons nígols de tempesta. Així passa, evidentment. Imatges també que ens heu fet arribar en el correu electrònic, fotografies en aquest cas de les tempestes i les seves conseqüències d'aquestes darreres hores. Cap d'Artruig, a Ciutadella, des de Sorta, cap en el migjorn de Mallorca, nígols ben espessos, sobretot passant migdia a Mallorca concretament, amb aquest arc de Sant Martí que s'abaia de Santa Maria, i realment hi havia una nigulada imponent amb una cortina de precipitació també espectacular que s'ha vist pràcticament de tot Mallorca, des del migjorn, per exemple, des de Felanitx, Vilafranca també, cap en el centre, fixeu-vos, amb aquests nígols tan concentrats. Des del Castell a Menorca també hi havia bastant de nígols. Quina altra imatge, en aquest cas de Vilafranca. Des de Palma, com sabien els nígols que creixien damunt el Reguer, damunt la serra de Tramuntana. Des de Pollença, quina foscor, quina negror que hi havia. Conseqüències, aquesta fotografia, per exemple, des de Esport del Cudi, aquesta altra des de Sencelles, impressionant. I aquesta altra, per exemple, des de Cala Millor, que també sabia aquella mànega marina en el fons de l'imatge. Des de Viniancoll, aquell llamp captat a Menorca, i acabarem amb dues fotografies fabuloses, aquesta des de la platja d'en Bossa i aquesta altra també amb aquesta altra direcció. Realment espectacular aquesta sortida de sol avui de matí des d'Eivissa. I avui ha començat la tardor, ho ha fet un poc passades les 4 hora oficial des de matí, des de matinada, i realment, com a curiositat, vos mostrem aquesta imatge de satèl·lit, moment en què sortia, o se posava, millor dit, el sol aquí, a la Mediterrània Occidental. Fixeu-vos com en el moment de la tardor realment és quan la Terra queda dividida amb aquestes dues meitats. La línia que separa la nit del dia travessa exactament a la vertical, els dos pols, i separa en dues meitats ben iguales la Terra. Què poden dir d'aquesta tardor? Bé, en principi, fins dia 22 de desembre durarà, per tant, són 89 dies i 20 hores que dura. No és l'estació més llarga de l'any, no són iguales totes les estacions, la més llarga ha estat l'estiu, i el dia s'acurça bastant. De fet, aquestes primeres setmanes és quan més s'acurça, i en conjunt, en tota la tardor, perdem d'hores de sol, en concret 3 minuts cada dia. Per tant, acabarem la tardor amb bastantes menys hores de sol que no l'han començada. Canvi d'hora, quin dia serà? Dia 26 d'octubre, queden bastantes jornades encara, bastantes setmanes per davant, amb aquesta mateixa zona horària. Bé, quant a precipitacions, destacam aquests 16 litres per metre quadrat de Sant Antoni de Portmany i precipitació molt mal repartida. A la resta d'Eivissa o pràcticament no ha plogut o han plogut quantitats bastant menys importants, 6, per exemple, cap a Vila. Repassant també les precipitacions de Menorca i destacam aquests 52 litres per metre quadrat a Cala Morell, però allò que dèiem en començar, molt mal distribuït. Per exemple, a Ciutadella, 11 litres per metre quadrat tan sols, amb molt pocs quilòmetres de distància. Es marcarà el 7, finalment ha plogut una miqueta més i s'han quedat en 9, a Mó finalment també ha plogut un poc més i se n'han anat a 5, i aquí on més ha plogut és a Mallorca.
Això sí, no per tot arreu. Concretament a zones de sud de la Serra Tramuntana, de Reguer i també d'Esbassó, del nucli central de la Serra Tramuntana. Lluc, 65 litres per metre quadrat, 47 a l'Aró, 40 a Binissalem. Cap en el migjorn avui no hi ha plogut, hi ha plogut molt poquet. 14 a Muro, Artà, 15 a una estació, 21 i 22 unes altres. Per tant, molt mal repartides també, Son Carrió 16. En canvi, cap a Manacor, una estació no marcava precipitació. I cap a Son Sureda Ric, 15 litres per metre quadrat. A Palma, 1. Esportles 10, en definitiva, molt mal repartida aquesta precipitació. La pertorbació continua estancada, podríem dir, a l'entorn de la península ibèrica. Va enviant diverses masses de nígols. Avui ens ha travessat una de les diverses bosses que composen aquesta pertorbació d'aire fred i ha fet que els nígols creixessin de manera bastant forta i aquestes pròximes hores acabarà de passar una altra bossa i, per tant, sobretot en vista de mà que en vespre aquestes precipitacions s'haurien de reactivar. Aquí tenim aquesta línia d'inestabilitat situada entorn de la Mediterrània que serà la responsable final de les precipitacions que demà tornem a esperar i que puntualment podrien ser fortes un dia més. Demà de matí, pensant que si plou serien coses poc importants, concentrades a punts de Menorca, sobretot qualque pluja podria caure també a Mallorca, però en principi ja no mos hem atrevit a simbolitzar-lo, moltes estones de sol, com ha passat avui de matí. Qualque ruixadeta hi podria haver demà de matí també a primera hora cap a les Pitiuses, temperatures sense canvis, vent de direcció variable demà de matí. Demà cap vespre tampoc hi ha canvis en les temperatures, però sembla que la inestabilització podria ser bastant important a partir de migdia, però sobretot ja entrat el cap vespre o primeres hores de la nit. Tempestes puntualment intenses, preferentment a la meitat nord de Mallorca, qualcuna també cap al nord d'Eivissa, i a darrera hora també ambient gris tapat cap a Menorca, en tempestes que podrien ser puntualment fortes, descarregant forma de calabrús, qualcuna d'elles. Vent de component nord, a la Mediterrània occidental, sobretot en el quadrant de Menorca, a la resta serà vent de direcció variable o fins i tot de component oest, força 2 a 3, qualque cop de força 4. Dijous, davallen les temperatures, sobretot les mínimes, les màximes, pensant que cap a Menorca també davallaran, no tant cap a la resta, i ruixats i tempestes concentrats en aquest cas cap a Eivissa, Formentera i migjorn de Mallorca. Divendres, en principi, ja no hauria de ploure o a tot estirar qualque plogim cap al sud de les illes i a partir de dissabte sembla que el temps se vol compondre una miqueta i en principi pujaria la temperatura i veuríem bastantes més estones de sol. Veurem si dura tot el cap de setmana o si tot el cap de setmana aguanta d'aquesta manera solellada, però vaja, a curt termini aquest episodi de precipitació no ha acabat. Demà hi tornem amb aquestes tempestes. Bona nit.